duel de cavalls. Bé, tal com veiem en el tauler blanc hi ha dos lados, el cavall blanc i el cavall negre, i a més tenim les fitxes numèriques. La posició inicial dels cavalls habitualment serà simètrica, ja siga posada en columna, fila o diagonal, però la ubicació de les fitxes numèriques no, o almenys no necessàriament. Naturalment, la dinàmica del joc és la pròpia dels escacs. En aquest cas, cada jugador mourà alternativament el seu cavall, ja que és l'única peça de la que disposa, i intentarà capturar la major quantitat de fitxes numèriques possibles, ja que el seu sumatori en determinarà el resultat final. Altres regles que cal tindre en compte són: primer de res, al ser peces idèntiques no es poden capturar. D'esta manera, no està permès capturar el cavall contrari i fer-ho seria considerat com una jugada il·legal. En principi, la partida finalitza per la captura de l'última fitxa numèrica. No obstant, els jugadors poden acordar taules en qualsevol moment, sempre que el reglament de la competició no ho limite o prohibisca. Ara bé, en tal cas, el resultat seria el sumatori numèric que haguera en aquest moment, que en cap cas pot ser alterat pels jugadors. Naturalment, els xiquets no solen entendre el sentit de posar taules durant la partida, i en la pràctica sempre juguen fins al final. Les fitxes numèriques capturades han de ser col·locades al costat contrari on estiga el rellotge, i en cas de no haver-ne poden ser col·locades en qualsevol dels costats, però sempre el mateix i naturalment de forma clara i visible. L'àrbitre o monitor haurà d'intervenir d'ofici en cas que un jugador no col·loqui correctament les fitxes numèriques capturades. En tot cas, per a facilitar-ho, es pot disposar d'una caixeta o recipient adequat. Com en totes les altres modalitats de pescats, es permet retirar la fitxa numèrica amb la mà i jugar la peça amb l'altra, però en cas d'haver rellotge és obligat a polsar-lo amb la mateixa mà que la utilitzada per a jugar la peça. A l'haver un resultat numèric, naturalment hi ha la possibilitat tant de jugar una lliga basada en la puntuació obtinguda en cada partida com de jugar en forma d'equip on el resultat de l'equip seria el sumatori de les puntuacions obtingudes per cadascun dels jugadors. Naturalment, les posicions possibles són múltiples. A continuació, en veiem algunes. Pel que fa a la seva pràctica per part d'alumnes de primària, amb el duel de cavalls comencen a familiaritzar-se amb la mecànica bàsica del moviment i captura i ja s'introdueix implícitament el càlcul aritmètic que resulta necessari per a preveure el resultat dels respectius moviments. En principi, el grau de dificultat s'augmenta introduint fitxes numèriques negatives, tal com estem veient, de tal manera que el càlcul aritmètic presenta més factors i l'alumne comença a percebre que les conseqüències d'un mal moviment poden resultar més grans, per la qual cosa s'incrementa l'estímul per a pensar abans de jugar. D'esta manera, qualsevol xiquet, xiqueta que sàpiga sumar i moure correctament el cavall ja pot jugar al duel de cavalls i començar a familiaritzar-se en els escacs amb una modalitat de preescacs adaptada al seu nivell i edat. A més, esta i les altres modalitats de preescacs que produeixen el resultat numèric, per exemple, sobre 48 punts, 28 a 20, tenen l'avantatge afegit que si bé impliquen una dinàmica competitiva, el perdedor sempre va a sumar punts i a més resulta molt fàcil organitzar un campionat a mode de lliga on cada jugador sumaria les puntuacions obtingudes en cada partida, o bé es pot organitzar una competició per equips on la puntuació de l'equip siga la suma de les puntuacions de cada jugador en el seu tauler individual. I d'esta manera, en definitiva, els alumnes aprenen jugant i juguen aprenent mentre interactuen entre ells. Doncs bé, aquesta és la modalitat de duel de cavalls i en la part inferior de la pantalla estan els enllaços als vídeos corresponents a altres modalitats de pescats. Espero que us hagi resultat interessant i gràcies per la vostra atenció.